Una trentena de voluntaris ambientals participaren dissabte en Mans al Riu, una iniciativa que va permetre retirar bona cosa de fem dels marges del Xúquer. Hola, bona vesprada. Comencem avui contant-los que foren una trentena els voluntaris ambientals que dissabte passat participaren en Mans al Riu, una iniciativa que va permetre retirar bona cosa de fem dels marges del Xúquer. Una trentena de voluntaris participaren dissabte passat a Sueca en la jornada anomenada Mans al Riu, una iniciativa de millora mediambiental que des de l'any 2010 du endavant la Fundació Limne en diferents paratges de la Comunitat Valenciana. A Sueca, els voluntaris aconseguiren omplir fins a 17 bosses industrials de fem en l'entorn de la sud de Sueca, concretament en l'embarcador i la zona recreativa. A Sueca, aquesta iniciativa va comptar amb tot el suport de l'Associació Muntanyeta dels Sants Acció Ecologista Agró. A més, l'Ajuntament va col·laborar aportant les bosses i els guants per als voluntaris, que partiren a les 10 del matí amb bicicletes cap al riu des de la placeta del convent. A banda de Sueca, la jornada es va celebrar a la vegada en altres molts pobles valencians, comptabilitzant-se fins a 335 voluntaris ambientals que s'uniren per a netejar els residus dipositats als marges dels rius. En el cas de Sueca, a banda del que són plàstics, llandes o vidres, també es retiraren altres objectes més voluminosos, com ara un televisor, una nevera, pneumàtics, filtres de motor, llandes de pintura o matalassos. Això demostra que encara persisteix per part de veïns poc cívics el mal costum d'usar el riu com a abocador, posant de manifest que part de la població no fa ús dels serveis de recollida de l'Ajuntament o de l'ecoparc. Esta campanya anual que l'Himne impulsa durant 4 anys ja pretén fer pública la situació i l'estat de conservació dels rius i riberes, així com fomentar la consciència ciutadana cap a la conservació dels rius i netejar de residus els entorns naturals.
Sueca.